Ei, hola a tothom, sóc la Landur, benvinguts al 18è episodi de South Park The Stick of Truth. Avui toca anar al Canadà, però abans ens haurem de fer el passaport, encara que sigui de forma pirata. Aquí, vull anar aquí. Ara buscar això de les fotos, cap a l'esquerra, espero. Ups, m'he quedat aquí encallat. Què m'ha de destruir això? Esperet. Ah, mira que bé. I tu qui ets? Bé, almenys tinc un amic nou. No sé per què collons servirà, però a part de donar-me habilitats i demés. Ah, aviam. Què hauré de fer aquí? Hi, here to get your passport photo taken? Just head into the room there and we'll get started. Sí, així estic prou presentable. Oh, mira! Tot la referència sembla a l'Urran aquí. Va, vinga. Step between the lights, please. Aquest joc sempre m'ha agradat, eh? That's great. Okay, smile. Do you have anything else you could wear? Could you try something else on? Sí, va, canviaré. Aquí davant. No, tell you what. How about just no shirt at all? Let's try that. Què és això, tio? Nope, with this light, we're just gonna need you to lose that shirt. Què dius? Això és molt pervertit. Yeah, that's gonna work better. Here we go. Oh, those pants don't work with the lighting. Could you roll up your pants? Or, you know what, just take the pants off. Què dius? No. Those pants just aren't working for me. No, va ser un altre episodi estrany d'aquests. Okay, that's good. Really nice. Yes, very nice. How about we lose the underwear? You sick son of a bitch! Stop him! You'll never take me alive! You sure that is? Vaig amb pilotes encara. Mira-me. Ja sé què fer. Ah, Déu meu! Has begut oli, noi. Oh, Déu meu! No! Wow, good job, kid. You're quite the fighter. Wait. Let's get this over with. Say cheese. Hey, però deixa'm vestir-me. You have your first passport. No m'ha deixat vestir-me ni res, m'ha fet la foto igual. Que cabró. Oh. Hosti, aquest pallasso fot por, eh? Pujat a nivell, em sembla. Posaré ja. Habilitats. Com no? Espera't. Em poso alguna coseta, no? Aviam. Necromancer. I aquest no era. Ah, aquest. Calçotets. Congrats, kid. You have your first passport. Gràcies. Quina és de fàcil fer un passaport aquí. Clar, si és fals encara més fàcil, no? Vinga, cap al Canadà.
Això serà ràpid, em sembla. Tot cap al nord. Serà mica, ja és aquí. Sí, ja em fa fer la missió aquí. Passo d'aquest. Sí, espera, toma, acabem d'entrar. Tot cap al nord. Ui. Tot cap aquí. Ja està, ja hem arribat al Canadà. What, you think we just let anybody into Canada? Ah, I see you have a passport. All right, hand it over. Papers appear to be in order. Very well. I hereby grant thee access to the great nation of Canada. Open the gate. Estàs sol aquí, home. Gràcies. A veure, vés a saber què em faran fer ara. Oh. No fotis. Déu meu. Parlen diferent, també. Welcome to the shop. Can I interest you in my wares? No sé. Com pot ser que perdi dany? Potser perquè és dos atacs només. Hòstia, això encara no ho he fet servir. Això ho vendré. Sí. Això també. Ja està. Caram, tu, en canvi. I això? Welcome to the Ottawa Clinic. Are you here for an HIV test? I can heal you for $5 Canadian. No, no necessito cura. Come back whenever you need healing or another HIV test. Com allò habitual, no? Welcome to the Bank of Canada. Oh-ho, American money. The current exchange rate is 1.24 to the dollar. Veiem. Un 5 ja faré. Ottawa is the capital of all Canada. Hòsties, tu. Què de fotre jo aquí? All hail the prince and princess of Canada. Well, well, what have we here? A hero from the south? Not just anyone can pass the guard at the great border. You must have beaten the odds and obtained a passport. I am the prince of Canada, and this is my lovely wife. How can I help? What's this? Sorry, but I don't know what this says. I've seen this language before, but I believe it's only spoken in a specific part of Canada. I suggest you travel west of here and seek out the Earl of Winnipeg. He can tell you where in Canada they speak this freakish tongue. I warn you, the wilderness of Canada is filled with dire wolves. You know what dire wolves are, right? They're like wolves, but they're dire. No espanta res, eh? Mira, que ve d'anar a Canadà només per... no puc passar. Mira, per la dreta o què? Aquí veig un cofre. Hold it right there! Here are your photos with the prince and princess. Would you like 2 8x10s or 6 5x7s? No vull. Bueno, si em fan agafar una... There you go. You can exit right through there. Well, I would have picked a 5x7. Ja està bé. Gratis. I ara què? Suposo que he de marxar d'aquí i seguir el camí. Winnipeg. Ah! Hòstia tu, que grans. Déu-n'hi-do. Collons. Ai, ai, ai. Uf. Sí que foten hòsties, aquests. Objectes, aviam.
Potser el petitona per aquest. Aquest aquí em curarà ara. Hòstia, encara no he canviat aquesta arma. Igualment, hauré de fotre fort. Aquests aquí em sembla a mi que peguen molt. Apa, vinga. No sé què estan fent, es mouen raro. Aviam. Habilitats. Tinc el professor Caos. No, bé. Només n'ha quedat un de viu. Ui, ui. Apa, ja està. Què em doneu? Ha desbloquejat tots alhora o què? Puc entrar aquí dins també, eh? Collons. Què fa d'un tio aquí? Un que parla francès. Com passa per aquí? Hòstia, tu. No, no, no podré passar. No, no. Pixel de Shard. Sí, però aquí no faig res. És una merda perquè aquest tio parla francès. Ui, un altre cop. Jo podria quedar guardat, no? Imagino que és com un recordatori també dels jocs antics que no quedem mai guardats. Està bé. Benvingut de Canadà. Ui, merda. Oh, se m'ha mort un. Se m'ha mort. Vinga, va. Si m'has de curar, si no... Això em sembla a mi que ataca només a dos. Curo primer, per si cas. És columna, no? És per canviar un pèl. No sé què collons havia de fer. Oh, mira que bé. No els ha matat. No els ha matat, però déu-n'hi-do. Mentre aguanti aquestes hòsties... Bé, almenys han mort els altres també. Molt bé, Winnipeg. Hòsties. Aquí la vida no puja tan ràpid, eh. Hauria d'anar aquí igualment, però em fan passar per Winnipeg abans. Un parell més. No! Habilitats, aviam. Aquesta. Déu-n'hi-do. I tu... Espera't, no la pifi. I ara sí. Faig per si cas i ara fallo. Que no em matin després. Too late, no sé quin és l'avís. Au. Diré AIDS. Molt bé.
Sí. Deixa jo que cura una altra. Welcome to Winnipeg. This is a conservative township, so mind your P's and Q's. You get? Do whatever you want with your T's and M's. Welcome to the shop. Can I interest you in my wares? Armes, aviam. Treu massa poc. Que ja me'l puc vendre. Això també no l'he fet servir. Squire, Witch. Hi ha coses que encara podria fer servir. Tots són més o menys al mateix nivell. Sí. If you're texting your friends about this game, tell them it's good. Caram, la part és que no faig servir màgia. Però tant és, doncs. I vosaltres què feu? I'm attacking dangerous work. What with all these diapads around? Quina música. This poor citizen was killed by a diapad. You know what a diapad is, right? It's like a bear, but it's dire. Sorry, buddy, but there's dire bears up there. You know what a dire bear is, right? Sorry, buddy, but there's dire bears up there. Que sí, vull matar-lo. This poor citizen was killed by a dire bear. You know what a dire bear is, right? They say that two Canadian monks live on a secluded island in the middle of Vancouver. Ah, yes. This writing is definitely Canadian. But why should I help a foreigner when Winnipeg is completely overrun with dire bears? Tell you what. Kill off all the dire bears in the north of town, and I'll help you however I can. No. Aviam, suposo que és aquest que hi ha aquí. Hem deixat passar. Oh. Ai. Ai. Bé, va. El pego ja està. Encara tinc això. Hòsties. Són pèl més grans del que em pensava. En fi. Llàstima, no doni temps a tirar totes les habilitats. Només deixa 3 de 4. Mira, va. Un canvi a més, sisplau, va. Ei, on és la roda? S'ha penjat, no! Què li passa? No, que s'ha penjat. He parat un. Aquí moriré, segur. Això no puc fer servir. No sé què passa. S'ha com ratllat. Senyal de David, tiraré, aviam. Quin... Aquest. Pel soroll. Encara sort del soroll. Aquest. Too late. Va, clar. Molt bé. S'ha quedat aquest tio aquí. Molt bé. He agafat les 3 ja. Una només. Ah, molt bé, va comptant això. Ai. Hosti, tu com s'ha ratllat a la partida. By Jove, you've done it! Look at all these dire bear pals! Now I can finally make a dire robe! Alright, give me that document. Yes. This is actually written in the language of Eastern Canadian. The Minister of Montreal can translate it. But I'm afraid the prince has imprisoned the minister of Montreal in the caverns of Quebec. I will speak with the prince. Return to him, and he should let you speak with the minister. Collons, tu. I will have the most dire robe in all of Canada. No, està bé que sigui amic meu, ara, aquest. Banc, aquí m'ha dit que n'és o què? Imagino que no, però... Ja hi soc. Welcome to the shop. Can I interest you in my wares? Què em dones? Què em vols?
Vendre. Sí, però és que igualment farà molt poc dany. Això no, encara no sé què és. Però vaja, no sé si hi ha alguna cosa més per aquí. Caram. Caram, tu. Collons. Això em sembla a mi que m'ho compraré. Són dòlars de Canadà. No els faré servir més. Molt bé. You don't have to tweet me, I'm right here. Sí. Caram, tu. Déu-n'hi-do. Deixaré així, no, no penso comprar més. I això? Vés a saber. Banff Canadians are quite religious. I això? No em puc entrar aquí dins. Bon dia. Praise Christ! Praise God! Praise God and Christ! Que interessant. Ah, canviaré això de passada. Bé, no sé si serà gaire útil. Sí, tu. Em sento un sol amb Déu. The prince thinks Canada is a monarchy, but there's other people with opinions, by God. Sorry, God. Bé, igualment no, no em dóna res, aquest. Marxo d'aquí, d'aquest poble. Aquí. Many wonderful films are shot in Vancouver. All of them are about cabins terrorized by serial killers. On vas tu? Oi. Hockey is quickly becoming the world's 11th most popular sport. Ah, que útil. People come from far and wide to buy our 2010 Winter Olympics merchandise. Welcome to the shop. Can I interest you in my wares? Armes. De mag. No està malament, això. Aquí no hi ha, no deu haver res. They say that the Duke earned his title by winning a log roll with the last Duke. Yes, I know. But Ottawa is clear on the other side of Canada. How are we supposed to get there? Oh, hi ha una cosa trencada. Yes, I see. Oh, wow. No sé què ha sortit allà. Yes, come on. Yes, I hate that. Let me call you back, Larry. What in the name of O. Henry is an American doing in my office? Who let this kid in? Let me call you back, Larry. What in the name of O. Henry is an American doing in my office? Who let this kid in? Que d'aquí no m'ajudarà pas. Vaig a creuar per la paret. Què és això? Oh. Bé, justament em donen coses ara. Aquesta arma mola també. I en què collons serà això? És molt més el que tinc ara. Amb això dubto. Dubto per això, però és que igualment treu més el meu. Bé, deixaré així. The Duke of Vancouver is a very busy man. Someday maybe I'll be Duke of Vancouver. Sí. Bé, què se suposa que faig jo aquí? Està, no? Ja he patejat tot. Queda aquí dalt. No em pies, pas. Ui. Oh. Oh, Déu-n'hi-do. I això què collons vau fer? Però de moment no m'ha afectat. Vale, té armadura pesada. Ja veurem quines hòsties fot. Fa bastanta por.
A mi que em fan pànic les aranyes. Eu. Ei, jo havia canviat d'arma. Havia canviat d'arma, no? Ara ho tornaré a revisar, però... Sembla estrany. La música un cop més a Can Pistrau s'ha anat. Ah! Més aranyetes de merda, petitones. Ah, palma de sort. Apa. Ui, que se'm tiren a sobre els ossos aquells, o no sé què collons és. No, un Tojimbo, és una d'aquelles... Eh? Una d'aquelles missions. Aquí hi ha d'haver alguna forma per creuar això. Ah, merda! Molt bé, un vaixell. I aquesta cova hauré de fer alguna cosa que no sé quina és, de moment. Que segur que és aquí, aquest tio que parla francès. Que és el tio de la cova, aquella. El tio de la cova, però de moment no en tinc ni idea de com collons funciona. Jo diré això, de moment. Canvio... no sé res, canvio el pentinat. I això? Bé, encara anem aquest, el del Dràcula. I les ulleres també fora. Però sobretot la pintura d'ulls. Ei, aquest mola. Sí, va, em deixaré així una estona. És que no sé on collons passar per aquí. No ho sé, no ho sé, no ho sé. Collons, el puto os. Què fan els ossos aquests? Collons! Ai, em pensava que anàvem per mi. Ai, Déu meu. Tu pren-te alguna cosa. Ups, removed. Molt bé. Habilitats, necessito... A veure si funciona bé ara. No ho sé. Molt bé, doncs no funciona. Cago en l'hòstia. Oh, Déu meu. Està plen de vida. Va, vinga, un pèl de sort. Un pèl de sort m'ho faré. Uf. No sé quina vida tinc. No em veig, no veig el raig ni res. Quines coses. Com m'he de veure, eh? Vinga, va. Collons! Vale, és que no m'ha avisat. Vale, m'ho he parat, això. Està a punt d'allinyar-la, el paio. L'ajudaré una miqueta. Clar, massa tard, tio, però igualment ha mort, o sigui que... No sé què collons heu passat amb aquest. Quines coses, estranyes. Molt bé, tornaré a Winnipeg. Yankee, no, espera't. O sigui, a Vancouver he vist que hi havia un port d'aquests.
I si no és aquí, deixaré el capítol per avui i seguiré el següent, que tampoc em vull embolicar massa. De moment no ha deixat passar. Home. I aquestes coses, per què collons deuen ser? No sé, deu ser referència, no sé, al Zelda, potser. Amb el sorollet aquest de les gemes. Let me call you back, Larry. What in the name of O. Henry is an American doing in my office? Who let this kid in? Sí, tio, però tu hauries d'alliberar el paio aquell, no? Bé, com he dit abans, deixaré aquí el capítol. Investigaré un pèl que colla de fer aquí al Canadà. I au, fins una altra. I sabeu si us ha agradat el capítol? Això m'ho deixeu de comentar, fiqueu like, deixeu un comentari i compartiu el vídeo. I apa, ara sí, fins una altra. Adeu.